Jo em dic Àfrica. I tu ara li preguntes com et dius. Com et dius? Jo em dic Marta. Jo em dic Tati. Com es diu? Hola, em dic Maria i els presents el Parc dels Castanyers. És un lloc on pots venir a hacer vida comunitària, parlar con gente i també és un punt de trobada para sortir a caminates i coses així. Quan posem les villes així plantades, ¿vale? Llavors posem la plantilla aquesta i llavors ja no els bitllets. Bueno, la escola del poble està anomenada Els Roures. Forma parte de la SER Gavarresa, que está formada por dos escolas, la de Sant Feliu i la de Oristà. Am costat del col·le hi ha zona d'esportiu. Am pot anar a jugar diferents esports com la petanca, que hi ha molts sanfeliuencs que juguen també. Hi ha pista de bàsquet, tenis i pàdel. El pot reservar per l'aplicació del poble. Iglesia, mentada ya en la sigla de Deu, va a ser reedificada a la sigla XI y enriquecida en una portadela romànica, amb capitells esculpits i arquivoltes treballades. Una agrobotiga. Abans era el fort del pa del poble. Ara venen pan, fruita, verdures, bedugues i de molt bon producte. Y després, finalmente, más allá, tenim el supermercat del poble que es diu Caltori. Muchas gracias. Al Mirador, uns del Mirador més encat de la comarca. Des d'aquí podem veure Manlleu, Toledo i Vic, les muntanyes del Montseny i molt més. La dinàmica de número 1 és creació de l'arbre. L'objectiu del joc és omplir l'arbre amb la informació, amb les fulles, amb la informació del grup. Tinc el número 3. Com et dius? Em dic Cira. Cira. Sí. I com et dius? Salma, on vius? Jo vius Sant Feliu Sasserra. On vius? Sant Bartomeu. Aquí tenim Bartomeu, Grau i la Maria. En Bartomeu i la Maria són un matrimoni de gegants catalans que representen la pagesia i l'entorn rural. Els tres representen la cultura del poble i cada cop que surten al carrer els porten i els fan ballar diferents persones. Un tros d'una setmana, dic que no, si voleu com vulgueu, eh? Sí, però primer ensenyeu-nos-ho, sí. I després ens agafarem tots.
Bueno, Marisela, Tu vens de? El meu poble és Sant Feliu Sasserra. ¿tú ves de? San Feliu Sasserra. Ay, ¿y es de qué país? Colombia. ¡Ay, qué bien! Jo em dic Natàlia, visc a Sant Feliu Sasserra i soc de Barcelona. Bon dia, benvinguts. Com ha dit, soc l'Enric Pla Montferrer, faig forja i escultura i us ensenyaré el meu taller on treballo. I ara ja el tinc calent. Ui, massa calent i tot. Ja s'estava fonent, vol dir que arribàvem a 1.500 graus quasi bé. I aleshores començo a picar. Ara li començarem a donar forma. Ja hauríem fet un element decoratiu, per dir alguna cosa. Bueno, ara estem a l'Escola de la Forja. Poseu molta atenció perquè després faré un qüestionari de lo que he fet, de lo que he dit, més exactament. I aquí la porta sembla no, o són una fulla d'un llibre. El pany de la porta és un llibre també, si lo poden veure. Aquesta bústia és una maquineta. Tot té que ver, està relacionat amb coses de l'escola. A la plaça Major en fan moltes activitats y actos, ¿sí? Aquí. Está la danza alpensina, que es la danza principal de la festa mayor del pueblo a la cobla de Berga. Perdona. Por la festa mayor también comienza el carrefoc, on els diablos de la Roca de Pena fan la seva dansa amb els focs artificial i bengales. Aquesta és la Sara i el Nando. Són parella. Ten dos fills preciosos. I també pertenecen a los diablos de Roca de Pena. Jo és el més vell. Amb aquest drac es va inaugurar el primer correfoc d'Alpens l'any 83. I és la Damiana. I la idea és que llavors, quan vingueu vosaltres a veure-ho, trobeu diferents tipus de foc en un sol escenari, que això és el que ens agrada realment als diables, que hi hagi molt foc i que sigui molt vistós, molt visual. El casino es va crear com a teatre, ara és un teatre i també és el bar del poble, és un lloc molt important per la gent d'Alpens. Aquí es fan moltes activitats, al dinar de festa major, als versots, al carnestoltes, la castanyada, concerts, obres de teatre, poesia i el cinefòrum. És un punt de trobada per a tothom. Fazans, aquí ya había espigol con todas las terrazas. Una dona del pueblo que es ya blanca y tenía cura amb molt d'amor. Ara aquest projecte vol recordar la Blanca, la memòria de la Blanca. Marisela. Nadia. La Nadia. Rosa María.
Yo me llamo Hamadi Balde, soy de Nacional de Senegal. Me llamo Amadou Balde, me vine aquí en 2025. A mi nombre es Fatoumata Inchakoeta, nacionalidad senegalés. Me llamo Aliou Balde, soy de Senegal. Aquí es la forno de Samboy de Lusanes. Mi padre él trabaja aquí. Aquí cuina de Samboy, tiene pizza, shawarma, hamburger, ¿cómo dice? Coca, croissant. ¿Shawarma? No. No, shawarma no, perdona. Hola, yo trabajo aquí la fin de semana y sábado, domingo. Yo trabajo con limpieza de bol, prepara de plats. Aquí es la tienda de Ana. Hay muchas cosas para comprar aquí. Ana es una buena persona, ese es solo para mí. Del ayuntamiento de Samboy. El trabajador del ayuntamiento él llama Julik. Como una persona, él quitando como el clandestino, él vive de aquí, el Samboy. Él puede venir de aquí para tengo como el patronado, como el casa médico, para importante aquí.